película guanyadora al Mèrit d'Or de la Federació Europea de Festivals de Cinema Fantàstic 2011 és... And the Mèrit d'Or for Best European Feature Film goes to... No? Say it. The Last Circus, balada triste de trompeta del director Àlex de la Iglesia. Qui entrega el premi a l'actor Carlos Areces, que surt de la pel·lícula.